Anna Massip, TV3, Ulldecona. La revista Sió, referent periodístic en la recuperació lingüística i cultural d'Agramunt, a l'Urgell, celebra mig segle de vida amb molt bona salut i per commemorar l'efemèride han editat un llibre i un documental sobre la Segona República, la Guerra Civil i les seves conseqüències. Ahir els seus autors van presentar aquest relat històric que recull imatges i documentació fins ara inèdites. Un acte que va precedir una ofrena floral davant el monument a les víctimes dels bombardejos. Comencen la ruta pels carrers que van quedar devastats pels nombrosos bombardejos de l'aviació italiana durant la Guerra Civil, entre abril del 38 i gener del 39. Llibre en mà del que en són els autors, ressegueixen alguns dels escenaris de la massacre, comparen passat i present a través d'unes fotografies, records gràfics que plasmen aquest període convuls. La frustració de l'esperança és una obra que revisa i amplia, juntament amb un documental, la que ja van publicar fa 25 anys i també abasta l'època d'esperança de la República i de repressió de la postguerra fins al 1945. En la d'ara hi ha nous documents, fins ara inèdits i desconeguts, que han fet del llibre tota una descoberta. Hi pot trobar també documentació, per exemple, d'uns espies, d'uns quintacolumnistes que informaven el govern de Burgos de la situació, de quins eren els malos que diuen ells i del que havien fet, sempre hi posat segurament més tall que suc. Imatges de destrucció i de reconstrucció, la que va executar la Direcció General de Regions Devastades amb grans obres com l'Escorxador, el Mercat, actual Espai Guinovat, o una infraestructura que canviaria el pla urbanístic d'Agramunt, la canalització del riu Sió a mitjans dels 40. Tot plegat un relat perquè no s'oblidi i eviti que la història es repeteixi. El nostre informatiu es repetirà demà, serà a les 2. Els esperem. Adéu-siau. La revista Sió, referent periodístic en la recuperació lingüística i cultural d'Agramunt, a l'Urgell, celebra mig segle de vida amb molt bona salut i per commemorar l'efemèride han editat un llibre i un documental sobre la Segona República, la Guerra Civil i les seves conseqüències. Ahir els seus autors van presentar aquest relat històric que recull imatges i documentació fins ara inèdites. Un acte que va precedir una ofrena floral davant el monument a les víctimes dels bombardejos. Comencen la ruta pels carrers que van quedar devastats pels nombrosos bombardejos de l'aviació italiana durant la Guerra Civil, entre abril del 38 i gener del 39. Llibre en mà del que en són els autors, ressegueixen alguns dels escenaris de la massacre, comparen passat i present a través d'unes fotografies, records gràfics que plasmen aquest període convuls. La frustració de l'esperança és una obra que revisa i amplia, juntament amb un documental, la que ja van publicar fa 25 anys i també abasta l'època d'esperança de la República i de repressió de la postguerra fins al 1945. En la d'ara hi ha nous documents, fins ara inèdits i desconeguts, que han fet del llibre tota una descoberta. Hi pot trobar també documentació, per exemple, d'uns espies, d'uns quintacolumnistes que informaven el govern de Burgos de la situació, de quins eren els malos que diuen ells i del que havien fet, sempre hi posat segurament més tall que suc. Imatges de destrucció i de reconstrucció, la que va executar la Direcció General de Regions Devastades amb grans obres com l'Escorxador, el Mercat, actual Espai Guinovat, o una infraestructura que canviaria el pla urbanístic d'Agramunt, la canalització del riu Sió a mitjans dels 40. Tot plegat un relat perquè no s'oblidi i eviti que la història es repeteixi. El nostre informatiu es repetirà demà, serà a les 2. Els esperem. Adéu-siau.